Aviam, l'Eli... Ui, dia diferent, dia... Epa! Molt bones. Què tal? Com va? Com estem, Víctor? Molt bé, aquí Bé? estem. Què tal Sí. el temps per aquí, avui? Va, plovent tot el dia, així que dia de casa, dia està tranquil. Bueno, seria un dia d'aquells de que, que si estiguéssim treballant diríem que ojalà estiguéssim a casa, eh? Per lo menos alguna Sí, cosa sí, avui sí, diferent. sí, totalment. Mira, però ja, aquí ja coneixen, estació de Firra, ja comencen per aquí a Bueno, està bé, comentar. està bé, està bé. Doncs bueno, Víctor, primer de tot, presenta't tu, Mhm, dius qui ets i què fas aquí i ens presentes una mica el teu lloc de treball, que serà una miqueta... Bueno, treballarem de dos projectes on està el mhm, Víctor, que és Tabascan i Splitboard Magazine, mhm. i coneixerem una miqueta més què fa el Víctor i com es mouen aquesta gent de Tabascan, que són... que avui per avui diríem que és dels pocs que queden diferents. Sí, sí, sí. Doncs vinga, va, Sí, Víctor. vinga, començo. Pues jo sóc el Víctor, tinc 34 anys, sóc de Barcelona i actualment, des de fa 2 anys, sóc el cap d'explotació de l'estació de Tabascan. Paral·lelament, fa 10 anys, sí, 2009-2010, vam començar un projecte que es diu Splitboard Magazine. És l'única revista al món dedicada a l'Splitboard, vale? I és un projecte que portem entre amics i que continuem de manera... Bueno, és una revista virtual, una revista online, i que ens hem mantingut com l'únic, diguéssim, mitjà de comunicació de referent només 100% dedicat a l'Splitboard en tot el món. Bé. Molt bé. Llavors, bueno, explica'ls, fes una mica de publicitat perquè hi ha molta gent que Tabascan deu haver sentit, però segur que no saben ben bé ni a on està. Explica'ns on està Tabascan, va. Tabascan està al Pallars Sobirà, vale? A l'extrem nord del Pallars Sobirà, diguéssim, Sort, és la capital de Pallars. Doncs de Sort hauries d'anar a Llavorsí, que és molt coneguda pels esports d'aventura, i de Llavorsí, diguéssim, ens desviem de la carretera principal per entrar a la Vall de Cardós, i al final de la Vall de Cardós, quasi fent frontera amb França, tenim Tabascan. Vale? Tabascan és una estació diferent, vale? És una estació, potser al Pirineu segur que no hi ha res similar, per altres llocs sí. Llavors, és una estació, primer de tot, municipal, vale? Depèn de l'Ajuntament de Lladorre. Lladorre és el municipi. Això vol dir que, clar, no hi ha grans grups empresarials ni grans inversions com poden haver a Baqueira o a Andorra mateix, no? Que de sobte et foten, pam, un telecabina, no? Com van fer a Ordino fa 2 anys. Això per nosaltres és impensable, el nostre pressupost és molt limitat, però això no treu les ganes i la motivació que tenim aquí dalt per fer les coses bé. Al final, l'estació és, bàsicament, és un telecadira, vale? Un telecadira que puges de la cota 1750 a la cota 2250, i també tenim una cinta de debutants per les famílies que vulguin venir a aprendre i un telesquí, diguéssim, també a la cota intermitja, on també et pots baixar de telecadira, diguéssim, pels més debutants, per les famílies, i perquè també és un públic que tenim per aquí dalt. Però bueno, el gran atractiu d'aquí dalt és aquest telecadira que et puja a 2.250, és una pista només que baixa, amb un parell de ramificacions, però parlant clar és una pista, i tot l'altre és fora pistes i és un molt bon punt de sortida per fer excursions d'esquí de muntanya o de freeride. Molt bé. Escolta, avui reiem perquè, clar, una mica, encara que jo ja he viscut estacions quan Ordino era més petita i de més, però clar, estem vivint un canvi i avui reiem quan preparaven l'entrevista perquè em deien és que és el director de Tabascan, i després em deien, és que és el cap d'explotació de Tabascan, i dic, aviam, espera, perquè, per exemple, jo ara ja, en aquesta nova època, tens el director d'explotació, el de manteniment, Sí. el PI, i em sembla que allí a Tabascan tu pots començar a dir coses i em fas molt. Sí, clar, ser una estació petita... A veure, jo per sobre hi ha un director, vale? Que en aquest cas, al ser una estació municipal, és l'alcalde, Vale. però a la vegada, com a cap d'explotació, i així com totes les feines, fem una mica de tot, perquè és una estació petita i hi ha dies que et toca palejar perquè t'ha nevat 1,5 metres i has d'anar a palejar, és el que hi ha. Si vols que l'estació obri, has d'anar a palejar. Però sí, oficialment és cap d'explotació que m'encarrega una mica de tot. Tot, des de la contractació de personal a que l'estació funcioni, que l'estació pugui rodar i funcioni.
Molt bé. En certa manera, bueno, ara em fico amb coses que tampoc la gent no entendrà, però nosaltres quan aquí estudiem per Píster, fem el curs de Píster, aquí ens centrem en França. I m'ha recordat molt el que em deies, perquè a França va així. A França el director normalment és l'alcalde de l'Ajuntament, perquè depèn del municipal. Ara quan ho explicaves dic, hòstia, aquí van com a França. Sí, exacte, sí. De França tenen aquest model també d'estacions municipals. De vegades no és 100% municipal, sinó que és compartit, però moltes estacions de l'altra banda del Pirineu són amb aquest model, com el que tenim nosaltres aquí. Mira, ja començo a fer-te preguntes a la gent que les tenia jo, però és que aquí n'hi ha que en tenen moltes ganes. ¿Cuántos trabajadores sois? Pregunten. ¿En castellano o en catalán? Anem canviant, depèn de com ens facin la pregunta, Vale. que aquí no tenim problema. ¿Cuántos trabajadores sois? Trabajadores directos de la estación, somos unos 18, 19, contándome a mí. Después, esto no es incluyendo el refugio. Nosotros a pie de pistas, la única edificación que tenemos es un refugio de montaña con capacidad para 50 personas. Entonces, si contamos el refugio, que el refugio cada vez hace de cafetería, es todo, refugio, cafetería, alquiler de material y escuela. Si contamos, digamos, el refugio, estamos hablando de, pues eso, unas 20 de la estación, 5 del refugio, escuela, 27, 28, casi 30, digamos, puestos de trabajo directos de la estación. ¿En invierno? En invierno, sí, exacto. Vale. ¿Y de estos cuántos os quedáis fijos en verano? En verano, unos, 5 o 6 trabajan en la brigada municipal del municipio haciendo labores de mantenimiento y también en el mantenimiento de la estación y también en el municipio. O sea, de estos 30, bueno, contando los del refugio, nos iríamos a unos 10, 12 más o menos. 10, sí, contando el refugio. Mira, te preguntan, y este va para mantenimiento porque lo conozco, te preguntan ¿dónde envío el currículum? Vale, en octubre, sí, finales de septiembre, octubre, abrimos la bolsa de trabajo porque como es una empresa pública, todo es un concurso público. Y en octubre abriremos la bolsa y tabascan.net o por redes sociales también, en Instagram, en Facebook, bueno, ya lo publicaremos. Molt bé. A nivell de freeride, hi ha per tots els nivells? Et pregunta la Eli. Sí, hi ha per tots els nivells. La gràcia de Tabascan és que amb la cadira t'accedeix a unes pales sense caminar, diguéssim, sense haver de treure els esquís, ni muntar peix, ni res. Tens canals, tens pales amples, tens bosc, tens una mica de tot, de tots els nivells, ¿vale? I si volguessis caminar, amb mitja horeta, 3/4 com a molt, tens unes baixades també de tots els nivells. El bo que tenim aquí és que tenim tot tipus de terreny. És una mica, pels andorrans, el terreny és similar al Calís, ¿vale? Tens el bosquet a la part baixa, després tens pales, canals, és bastant similar en aquest aspecte. Bueno, hem de dir que coincidiu, si no m'equivoco, si m'equivoco m'ho corregeixes, amb més coses. Terreny similar al Calís, exposició, si no m'equivoco, també similar al Calís, sí. I les nevades són el que us sobra a vosaltres és el que arriba al Calís. Bueno, no et pensis, sí, estem quasi iguals, perquè al final els dos no som vessant nord, però som zona d'influència de totes les borrasques atlàntiques que venen, no? I sí, no ens neva tant com a la Vall d'Aran, però ens neva prou. Tot el tema de nord-nord-oest és quan pillem més. Molt bé. Mira, ara que parlem, ja arrenquem amb la seguretat, però bueno, aquest és un aspecte que m'agrada, perquè clar, estem parlant de freeride i, ostres, la gent ja s'està aixecant les orelles. Aviam, conozco Tabascan, me encanta, pero días de grandes nevadas suelo ir a otras estaciones por miedo a las avalanchas. Consejo. I, espera, te la uneixo amb la de després. Teniu assegurat per allà els accessos fora pista? Sí, l'estació no obre si no assegurem. Tenim un canó avalancher, ¿vale? Que assegurem tots els forapistes. Si no podem assegurar tot el que és domini esquiable, l'estació no pot obrir. Aquest any, per exemple, ara recordo, un dia vam haver un dissabte, si no m'equivoco, el 8 de març, es va obrir una mica tard perquè, bueno, va costar assegurar l'estació, però es va obrir. Llavors, la intenció sempre està allí. Ara, el que passa és que portem 2 anys molt tranquils aquí a nivell de neu, però altres anys que t'està fotent nevada i te fot 1,5 metres, els recursos són els que tenim, només tenim un canó i es fa el que es pot. Però la intenció sempre és obrir, perquè a tots ens agrada pillar pols, tots som gent de powder, ens agrada pillar polvorón, o sigui que es fa el que es pot. Espera, que comiencen a apretar. ¿Qué tiempo de reacción tenéis aproximadamente si hubiera una avalancha en el circo de Canal del Diablo? ¿Lo hacéis vosotros? No.
No, nosotros, claro, Canal del Diablo está fuera de lo que es el dominio de la estación, ¿vale? Vale. Entonces, los pisteros solo pueden llegar hasta, digamos, lo que es el dominio de estación. Si tú trazas una línea desde el Telesilla, exacto, desde el Telesilla sin quitarte los esquís hasta donde llegues. Claro, para ir al Canal del Diablo tienes que foquear, ya sea por el Coll de Dos o por Mascarida. Entonces, este año, bueno, ha hecho muy buen tiempo, ha salido mucha gente de la montaña, cada vez viene más gente aquí arriba, eso hay que decirlo también, y hemos tenido bastantes rescates con los bomberos donde hemos colaborado. El equipo de pisteros pues ha colaborado, por ejemplo, un día que no se podía volar el helicóptero, acercamos a los pisteros con la retrac lo máximo que pudimos. Claro, entonces, todo que salirse del dominio es 112 bomberos. Sí, podemos colaborar, siempre los pisteros, pues si hay que quedarse, se quedan para ver si pueden ayudar. También al final los pisteros son los que mejor se conocen la estación y aunque los bomberos también se la conocen bastante bien, no tan bien como los pisteros. Clar, però suposo que a un lloc com aquí del Diablo, que és fora, tampoc deu tenir un gran equip de pistes, com que si han d'anar allà et deixarien descoberta l'estació, imagino. Efectivament, al final pistes són 5. És un equip petit que dona per... Ojalà tinguessin 15 pisteros, seria molt guai. Però, clar, tu t'has de centrar en l'estació i tot el que passa fora, alguna vegada, ja et dic, si són zones properes a l'estació, s'han fotut les pells o els grampons i han tirat amunt i han fet una primera ajuda, diguéssim, fins que arribés l'helicòpter o els bomberos per terra. Però tot el que surti fora de domini és bombers. Molt bé. Mira, ens pregunten si feu tiros manuals. Ho fem tot amb el canó balancer. La muntanya que tenim no ens permet... La forma que té no ens permet fer tiro manual. Igual entrarien massa en risc els pisters a l'haver de fer l'aproximació. Això també, exacte, sí. Sí, més que res que no et pots... Per anar a la zona estaries exposat a zona de llaus. Llavors, vale, mira. Tot es fa amb canó balancer. ¿Cuántos pistes ya lo han dicho? Son 5. ¿Y qué titulación tienen o se necesita para poder acceder a trabajar en Tabascan? Para poder acceder, lo que hacemos es, bueno, en Cataluña, España, son los cursos que organiza el ACEM, la Asociación Catalana de Estaciones de Esquí y Montaña. De remontes hay 3, ¿vale? Remontes 1, 2 y 3. En nuestro caso, el 3 no hace falta porque solo es para instalaciones desembragables y nosotros no tenemos desembragables, es pinza fija de telesilla. Y en el caso de pisteros, hay un 2, 3, este año han sacado un 4. Bueno, han sacado antes habían 3, ahora han añadido uno que sustituye al 3 y pasa a haber un 4. Los pisteros pues hacen también esta titulación. Y el caso del maquinista, que lleva la retrac, lo mismo, hay una titulación específica, que son unos cursos que se hacen en Baqueira en la primera semana de noviembre o la segunda, más o menos, donde se envían allí los trabajadores a formarse. Mira, tens per aquí la Montse Bacardit que diu avui no em puc quedar però volia saludar. Suposo que teniu molt vincle també, no? Sí. Ja fa anys que et coneixem amb la Montse, sí. Molt bé. Treballa amb vosaltres també? Feu un predictor aquí a vostre nivell? Clar, la Montse està a la Vall d'Aran. Sí que som usuaris, cada dia mirem el seu butlletí, la veritat, i ens ajuda moltíssim a entendre el que està passant a Tabascan, però a la vegada no passa exactament el mateix a la Vall d'Aran que a nosaltres. Ens dona una idea, ¿vale? Si al final sí que ens dona una idea, però l'hem d'adaptar una mica al que tenim aquí. Molt bé. Et pregunten què val el forfet diari i què val el de temporada. Sí, el diari... Estem fent publicitat avui, Sí, bueno, ja està bé, ja. A veure, el diari entre setmanes són 19 euros, cap de setmana 22. A més, tenim l'opció d'una pujada per 5 euros, que funciona molt bé per gent que vol tirar cap amunt i agafa la cadira, tira cap a dalt i ja està. I el de temporada, si no m'equivoco, eren 199, sí, menys de 200 euros. Molt bé. I escolta, mira aquí, que no em deixa fer-te ni una pregunta de les que tenia preparada. Estem a tope. Van a cuchillo amb tu, Escolta, jo tenia una pregunta, més o menys per tenir una idea. Quina pot ser una temporada bona, una mitja de dies de forfets venuts a Tabascan? A la temporada. Clar, o sigui, és que això és... Sí, Tabascan és una estació d'alta muntanya, no és una estació d'esquí pròpiament dita. Per exemple, aquesta temporada, que ha començat molt bé, ha fet molt bon temps, que això ajuda que la gent pugi, però s'ha acabat un mes abans, no? Perquè, mira, justament el dia 13 acabàvem, que avui és dia 13, o sigui, 13 de març. Mira, aquesta temporada han venut 6.000 forfets. És una misèria comparat amb qualsevol estació del Pirineu,
però hem tingut més de 20.000 visitants, vale? Perquè tenim una manera de controlar els visitants, ja que estem a prop del Parc Natural del Pirineu i tenim un comptador. Llavors, de cada 4 persones que pugen fins a dalt, fins a l'estació, només una compra forfait. Els altres se'n van o a fer raquetes, o a fer alpinisme, o a fer esquí de muntanya, o splitboard. Vale? O sigui que al final nosaltres no hem de comptabilitzar tant el tema forfait, sinó més el tema visitants. A part, deixa'm que et digui una cosa, anem a entrar en debat. No estic d'acord amb tu, amb el que has dit. Clar, no, perquè tu em dius que 6.000 forfaits són pocs. Bueno, com ho contem, això? Perquè, clar, si contem que teniu una cadira i... Quantes pistes has dit? Perdona. No, sí, bueno... això és com el que em diu. Això és com el que em diu. Hòstia, és que Gran Valira, 50 pavos és molt car. I dius, aviam, 50 euros i són 220 quilòmetres esquiables. Vale. Llavors, una estació que val 32 euros i que té 10 quilòmetres esquiables, com hi ha a la península, això no és car? O mirem preus? Clar, llavors... És depèn de com ho comptabilitzis, perquè teniu una cadira i tenint els quilòmetres esquiables que teniu, jo trobo que està molt bé, i més quan un altre tipus de client. Exacte, sí, per això. O sigui, no dic que estigui malament, simplement dic que no és per nosaltres, o sigui, al final, el refugi està ple cada cap de setmana i entre setmana molts dies també. Al final, el que ens interessa com a estació municipal és això. O sigui, volem vendre forfets, clar, perquè és la manera de fer diners també, però al final, si plenem el refugi, si els monitors estan treballant, si els guies estan venint aquí a currar, si s'estan allotjant o al refugi o als hotels del municipi, ja està. Aquest és l'objectiu de l'estació, també. O sigui, no ens obsessionem en vendre, hem de vendre 10.000, no sé què, no. Entenem que la nostra estació és especial i si venem 6.000, doncs està prou bé. I el que et deia, 20.000 visitants, doncs encara millor. Sou especials, però sou molt grans, Escolta, Tavascan, és parc natural, no? Pregunten. No, no és parc, però quasi, estem al límit. El que és la muntanya de Tavascan, on està l'estació i l'estació d'esquí de fons, és del comú de veïns, però estem a tocar del parc, pràcticament. No som parc específicament, però estem a tocar. Vale, ostres, l'Albert ens pregunta, no sé si ja has anat, trobes que Tavascan s'assembla a alguna estació de Turquia? No, jo no he estat a Turquia. No, jo tampoc, Albert, no he estat a Turquia. Però sí que sé que fan l'esquí a Turquia, això sí que ho sé. I no sé. No puc contestar aquesta pregunta, ho sento. Bueno, aquí hi ha gent dels teus que estan dient que teniu un refugi que és de puta mare. Exacte, això ho ha dit el Toni, no? Sí. Sí? Vale. El Toni... És el que el porta, potser, o què? El Toni és un dels guardes, però realment el refugi està de puta mare, si es pot dir aquestes paraules en aquesta hora, està molt bé. Sí, tenim els nens en la fiesta, tranquil. Vale, perfecte. És un refugi que té un ambient molt muntanyero, molt guai, molt proper. Vale? Penso que potser amb la modernització dels refugis, sobretot a Andorra, potser està fent que es perdi una mica aquest tracte més personal, més muntanyero, més típic. I aquí s'ha mantingut. Realment l'equip de guardes amb el Toni, la Clara, Guillem i companyia, la Bàrbara, estan fent superbé, estem encantats amb ells, la veritat, i sempre et dona això, sentir-te com a casa. Te pregunten si la intermitja encara es fa. Això s'haurà estudiat. És aquest, l'Aleix, la festa major d'Intermitja. Encara es fa, sí. Tenim una... La Intermitja és la parada que té el telecadira a la meitat, que et pots baixar. També pots baixar per fer la part baixa, com... Veus, això també ho expliquis perquè aquest telecadira ha desaparegut de la faç de la Terra. Ja. Exacte, sí. El nostre telecadira és això. Té una parada intermitja on et pots baixar i fer-te la part baixa, o si no, quedar-te a la part alta, diguéssim, i enganxar-te a la intermitja i tirar amunt. I, des de fa uns anys hi ha un dissabte de març, que aquest any no s'ha pogut fer perquè hem tancat abans d'hora, que es feia una festa major, i una mica de cachondeo i una mica de musiqueta i això. Això es feia molt abans a tots els llocs i cada vegada es fa menys. Però jo crec que dona molt caliu. Escolta, quin diries que és el client potencial de Tavascan? Client potencial de Tavascan jo el dividiria en dos parts, o sigui, encara podem arribar molt més al client muntanyero, un client d'esquimo. De fet, els últims 2 anys, jo porto 2 anys a l'estació com a treballador i molts d'usuari. I els últims 2 anys hem vist un client més de mallites, per parlar clar, un client que abans no teníem aquí, sí, amb esquís molt prims i això.
I llavors, bueno, suposo que s'està corrent la veu de que Tavascan doncs, tenim bona neu, tenim muntanyes canyeres, la cursa Certascan es fa cada 2 anys, ens porta molta clientela també. Llavors, en tot aquest client més que busca la pujada i no la baixada, és un client que veiem que està creixent. Client muntanyero en general, ja no et dic el que busqui un freerider de puta mare, tal, que busqui baixades, tal, no. Una família que ve a fer esquí de muntanya amb els nens, per exemple. Hem d'arribar a tot això. Raquetes, també, la família que se'n va a fer raquetes o se'n va a fer esquí de fons pel matí, perquè tenim també una traça d'esquí de fons, i per la tarda una excursioneta en raquetes. Aquesta seria una vessant més familiar, i l'altra és el que et deia, un públic més freerider, que ja tenim grups que venen sobretot entre setmana i es passen aquí 3 o 4 dies al refugi, cada dia fan un cim dels voltants i sí, llavors són les dues vessants que hem de seguir treballant perquè vingui més gent. A veure, al final estem molt lluny, estem a prendre per cul, per tant, clar, o sigui, jo quan venia de Barna fins a l'estació són 4 hores. Sí. Joder, amb 6 hores i mitja et plantes als Alps, saps el que et vull dir? O sigui, estem molt lluny, realment. O sigui, això no... Però el bo és que no tenim cues, cosa que a Andorra no podeu dir el mateix. A Andorra mai saps quan... Bueno, Arcalís, ojo, que som també... No, cues d'entrada al país. De cues d'entrada aquí ja no són cues, és diferent. És com el que... Jo ja no tinc entrades, m'entens? Que se m'aguanta tot, però a Andorra no són cues, ja. Clar. Són per això, llavors, al final, no tenim peatges, no tenim cues per arribar, però la distància està lluny. I més, clar, el públic de Barcelona té Cerdanya, té Andorra i després estem nosaltres. O sigui, costa que arribin. Però bueno, estamos trabajando en ello. Molt bé. Una pregunta, perquè m'has dit que hi ha molt muntanyero i que ara teniu l'època de l'esquí de muntanya i les malles. Però que aquí fem un incís, perquè Andorra és una... Però aquesta gent ve a fer esquimo o ve a fer esquipi? Què és esquipi? Esquí de pista... Vale. Sí, esquí de pistanya. Perquè és una mica el que ens trobem aquí. Diem muntanyeros, però la gent... A vosaltres aquests que us venen així, us venen a la pista o se'n van a la muntanya? Això està començant a arribar aquest any. O sigui, aquest any i l'anterior, com a molt, ha sigut el primer any que hem vist a gent que ve a pujar. Només ve a pujar. Puja per la pista, no? Mallites, tal, amunt, pam, arriba avall, treu peix i tira... O sigui, arriba a dalt i tira cap avall. És el primer any que realment he dit, joder, això s'està fotent una... Sempre, és el que dèiem, sempre havíem tingut un públic muntanyero que s'anaven a fer pues, el cim del Campirme, com el Fort, no? Els clàssics de la zona. Però ara estem tenint un públic d'això, que busca la pujada, ve a fer l'activitat física. El tema és... Clar, Gran Valira, per exemple, té molts quilòmetres i es pot ficar on vulgui aquesta gent. Nosaltres només tenim una pista. No és tan fàcil, Bueno, però per extensió... No, és que t'ho dic perquè, per exemple, a la part del Tarter realment tens molts quilòmetres esquiables, però tens 2 pistes que van avall. Llavors, clar, si a la pista l'Esquirol, que et va avall, a la tarda ja et trobes gent pujant, se t'arma un pitofio espectacular. Doncs, clar, nosaltres tenim una mica aquest problema. Al final només hi ha una pista que puja amb alguna ramificació, però al final és una pista amb llocs molt estrets. I és una cosa que hem de començar a regular. Ara, aviam si tenim temps una mica ara aquesta primavera o si no de cara a la tardor, per intentar controlar tot això. No ens agrada prohibir, però sí que amb la muntanya que tenim hem de començar a controlar això perquè si no és un cachondeo. Mira, ens pregunta Gabriel, hi ha escola d'esquí i de snow? Es pot reservar amb temps o ha de ser in situ? Gràcies. Sí, hi ha escola i millor si es reserva. Perquè els caps de setmana... Clar, no tenim una escola amb 20 monitors, per dir alguna cosa, 20 instructors. Em sembla que de snowboard només hi ha un i d'esquí hi ha 2 o 3. Llavors, si es pot reservar, molt millor. I així tots anem més tranquils. Molt bé, ho trobo perfecte. Al refugi sempre hi ha lloc o s'ha de reservar amb antelació? El mateix. Estem veient que el refugi els caps de setmana s'està petant, està venint molta gent. Llavors, si es pot reservar, millor. Mira, com s'està posant de moda aquesta pregunta i ho acabàvem de parlar fa un moment, la Eli, que és d'aquí d'Andorra, ens pregunta, no sé si heu contestat a la pregunta, però hi ha forfets sols pel que venen a foquejar? No encara, perquè jo no... És complicat, o sigui, si et venc un forfet, què t'estic oferint, no? O sigui, si tu vens a foquejar, jo no et puc vendre un forfet si vens a foquejar.
No t'estic oferint res. Però és el que parlen aquí. En el moment que et venen a l'estació, perquè a fora de l'estació no hi ha neu i aquella neu l'has fet tu, i venen a utilitzar-te la pista que tu has trepitjat, sí que estan utilitzant... És un tema complicat. No m'estic posicionant, no. Per lo que es parla aquí. Perquè a vegades totalment. és que venim aquí perquè a fora no hi ha neu. Llavors estàs venint aquí i a les 4 pistes que hi ha obertes perquè els canons han treballat i les màquines han treballat. Per això totalment. És un tema que en les reunions de totes les estacions de Catalunya se li fa moltes voltes. Al final nosaltres aquest problema tampoc el tenim, però a estacions del Pirineu com és Baiter, Masella, aquesta gent sí que té un problemon amb tot això i s'està fent-li voltes al tema. Jo el que dic, o sigui, si cobres per alguna cosa, sí. Bueno, s'ha de pensar bé i si es cobra, s'ha d'explicar bé què els estàs donant a canvi, no? O sigui, jo t'estic cobrant un forfet, què et dona, no? T'estic assegurant un rescat a pistes o no, o sí? O sigui, s'ha de fer voltes al tema encara, penso jo. Llavors ens diuen, jo a la pista per poder arribar fins dalt i després poder seguir. Home, però si anem a una estació petiteta com Tavascan i ens estan dient que per una pujada, podem fer una pujada i ens cobraran 5 euros, home, jo crec que hem de solidaritzar-nos una mica amb aquesta gran situació i, hòstia, els 5 euros, pujar amb la cadira i després pujar amunt. I si és perquè estàs molt forta, doncs després te'n fas una altra de pujada. Totalment. No? Això és el que estem intentant, sobretot, mira, aquest any que ha faltat una mica de neu a cotes més baixes, els deien, mira, agafeu la cadira, baixeu-vos a l'intermitja i des d'intermitja ja, res, estàs a pista 5 minuts, com a molt, foquejant, i després ja te'n surts cap a una vall del costat i no trepitges pista, o fins a dalt de tot, si vols. Clar, el que intentem derivar a aquesta gent és que agafin el forfet d'una pujada i es quedin per dalt i facin la volta que vulguin, després tornin per pistes, cap problema. Clar, jo crec que al final ve una mica això. No, escolta, els itineraris aquests o aquestes sortidetes que dius per algú que digui va, doncs jo, sí, Dani, si dues pujades no sé què dir-te. Home, doncs si dius que vols pujar des de baix, no? Doncs després te'n fas dues. Exacte, sí. Escolta, aquestes baixades que diu, clar, tu deus tenir 40.000 baixades allà, però per una persona que no ha anat mai, si va cap allà, té itineraris marcats, té per poder anar més enllà sense haver de quedar-se a la pista o del que pugui veure ell o pressentir? A dia d'avui el que tenen són marcats els itineraris més clàssics, diguéssim, dels cims, que són la Coma del Forn, el Campirme i el Ventolau. Són els 3 cims clàssics de la zona. Això sí que està senyalitzat pel parc natural, ficar els pivotes a l'estiu i a l'hivern. El que estem treballant és en fer un mapa de free ride de l'estació, de free ride i esquí de muntanya de l'estació. Que, bueno, sí, estem treballant. Ens costa perquè som poca gent al final i és molta feina, però la idea és això, que tu vens de fora, no coneixes Tavascan, arribis allí i tinguis un ventall de possibilitats una mica catalogats amb diferents categories, no?, de dificultat, i no hagis de... Bueno, diguis, vale, doncs me'n vaig cap aquí. Igualment, a dia d'avui, els pisteros sempre saben com està tot i sempre recomanen on anar-hi i t'expliquen una mica les dificultats de l'itinerari i l'estat de la neu, també. Mira, veus, d'això que estem comentant inclús poden sortir noves idees, Víctor. Mira, l'Àlex em diu, forfet d'una pujada no sembla mala idea pels que volen passar el dia pels pics. T'ho dic perquè jo el conec en aquest noi. Ell el que fa és pujar a última hora, es clava d'un pic i et clava unes fotos que quedes cagat, nano. Sí, és bona, sí. És bona, saps? Una pujadeta, et col·loques, pam, les teves 2 fotos. Això sí, suposo que tot el que estàvem repetint a l'hora de baixar, mirar de no baixar per la pista i més si estan treballant les màquines. Exacte, clar, al final és el que dèiem, dic Gran Valira per dir alguna cosa, Arcadís, on sigui, tens moltes opcions per baixar. Aquí, si puges, acabaràs baixant per la mateixa pista o per fora pistes, segons condicions, ¿vale? Llavors és això, si... És complicat, perquè si tenim la màquina treballant, tot i que la nostra màquina no treballa amb cable, no treballa amb winch, però és perillós, 1, i 2, que li fots la feina en l'aire a tot el que està fent el maquinista, si li fots la teva traça allà enmig. Home, allà teniu una pista, i a sobre li passa això. Tots ho hem fet, això, però ara que estic com a cap d'explotació és una putada, realment. Sí. Escolta, dins de ser una estació amb poquetes pistes i tal, us considereu una estació familiar pel fet de ser així petiteta i tal? Ens considerem familiar perquè oferim un entorn molt,
com dir-ho, molt amable per famílies. O sigui, tu pots tenir els nens que hi esquin, diguéssim, de, no sé, 8, 10, 12 anys, poden estar sueltos por ahí fent rondos i com tot acaba al mateix lloc, no té pèrdua. Llavors, depèn del que entenguis estació familiar. Si ens centrem en famílies muntanyeres, diguéssim, sí, troben el seu lloc aquí. Ara, si busques un bar, jo què sé, com té la vaqueira de Moet Chandon i tot això no ho tenim aquí dalt. Tampoc ho volem, així t'ho dic. Llavors, si ets una família que a tu t'agrada fer esquimo, a la teva dona li mola fer esquí de fons o raquetes, i dius, va, ara jo me'n vaig cap aquí, els nens es foten a fer rondes a l'estació. El bo de Tavascan també és que el personal és molt humà, són gent molt, molt humana que de vegades em diuen, ei, fes una ullada al meu fill. I estàs allà i el mateix Remontero li va controlar una mica que el fill no es desmadri por ahí ni res. O sigui que... Jo anava una miqueta més a aquest altre vessant, per això. A la vessant no de que vinguin famílies, sinó... Sí. Ara aquí està baixant una mica aquest tema, però jo que fa anys que em dedico i estic a la neu, pugis a la cadira que pugis, Dani, què tal? Saps? Que teniu un accident, que us ve, que saps que aquesta família... Hòstia, vas veure com arribaven i veus el nano que no s'aguantava dret i ara el veus i dius, mare de Déu, si em carda una hòstia em desmunta. Totalment. Aquí hi ha una família que justament s'ha vingut a viure aquí fa aquest estiu i que han vingut aquí de tota la vida. Els xavalins venien aquí amb 4 anys, anàvem amb la taula als peus i ara tenen 16, 14 i 12 anys. I és tot, sí, en aquest aspecte sí. La gent és molt, molt propera i és això. I el públic que ve, sobretot entre setmana, és públic de la comarca. Gent que treballa pot ser de monitors al cap de setmana i entre setmanes poden escapar. I al cap de setmana sí que hi ha hagut un increment de gent de fora o de turistes, però tot i així el gran percentatge de la gent és gent coneguda de la comarca que venen a Tavascan des de sempre. Molt bé. Pregunten si fareu la Pleta Freeride Weekend l'any que ve. Sí, i tant. Això és el primer any que s'ha fet. Ha sigut un event enfocat al freeride, però més a nivell educacional que no competitiu. Al final, organitzar una competició de freeride és molt guai. S'ha fet molts anys aquí a Tavascan, s'ha fet molts anys, però necessites molts diners. I la logística és molt complicada i nosaltres estarem encantats que vingui algú a organitzar una competició i donarem totes les facilitats. Però és difícil, realment. A més, aquest any, últimament, que la neu, neu un dia, el dia següent et plou, jo què sé. És complicat. Llavors, el que vam dir, vam ser, hòstia, volem fer coses de freeride, però fem alguna més educacional. Igualment, a l'estació, nosaltres tenim un camp de DBA, un camp d'arbes, que funciona tots els dies de manera gratuïta, o sigui que això ja ho fem de per si. I llavors, era una mica a la gent que vingués de fora, ensenyar-los, vam fer un taller amb els DBAs de recerca, l'infermera de l'estació va fer un taller de primers auxilis, a la tarda vam fer unes xerrades també de com llegir un butlletí de perill d'allaus i després diumenge vam fer una sortideta guiada amb el cap de pistes per l'estació, amb un terreny bastant senzill, però perquè veiessin una mica com es pot moure't per l'estació amb seguretat. Escolta, jo no sé si ningú ens està escoltant, perquè aquí tu i jo anem parlant, però estem dient que si el refugi es menja molt bé, que si aquell lloc és de conya... Es menja superbé, sí, es menja molt, molt bé. Doncs va, ja que estem una altra vegada en el refu, preguntaven el preu del refu. Ui, no te'l saps, ja t'han enganxat. Sí, a veure, igual el Toni Grau Garcia, que està per aquí... Vinga, va, tots aquests que xerreu i el Toni estava per aquí, que contesti... Sí, Toni Grau, jo crec que mitja pensió, és a dir, dormir, sopar i esmorzar, que no ho sé, és que no sé si 39, una cosa així. Bueno, deixem no que me'n recordo. El Toni, que estava per aquí... Sí, aviam si contesta el Toni. Escolta, quina quantitat d'itineraris diferents podem trobar-nos al voltant de Tavascan, més o menys? Tot depèn del que vulguis caminar. Vale? Jo què sé, per exemple... Clar, tot depèn del que busquis. Al final, la gent busca el clàssic, el que t'he dit, Ventolao, com el Forn i Campirme, com a cims clàssics. Però és que tens un munt de canals, un munt de pales que no hi va ningú. O sigui, al final, a la Coma del Forn, que és el cim més clàssic de tots, un dissabte igual tens... el 90% de la gent està allí
i simplement perquè, bueno, perquè és el que fa tothom i és el clàssic i tal, i seria impossible, no et sabria dir quants itineraris, però són moltíssims. O sigui, entre canals, pales amagades i tot, és que ja no ho sé, a veure, què, 20, 25, 30, per dir alguna cosa. O sigui, tens per fer-ne... Si vens una setmana, no repetiràs ni de conya i pots anar venint totes les temporades i no repetiràs, si no vols. Mira, aquí ja s'ha aixecat la llebre perquè tenim a la Lara, que és la presidenta de l'associació, la tindrem dimecres aquí en entrevista com a tu, i ella, a part de ser píster, és enfermera. I ja pregunta, tens una enfermera? Sí, clar. Sí, tenim enfermera, no tenim metge, perquè no ens dona. La enfermera de la nostra estació és una enfermera píster, ¿vale? O sigui, ella és pístera. Com ella? Sí, o sigui, no s'està esperant allò d'enfermeria que vingui gent, sinó que fa tasques de píster i a la vegada pues, infermera. I sí, de fet, és andorrana, la Zoe, i està treballant ara mateix, quan es va acabar aquí la temporada, està treballant a Andorra, no sé si a l'hospital o una residència, alguna cosa. Sí. Molt bé. Escolta, creus que el boom de buscar dins la nova... Bueno, sí, jo crec que és la nova, però bueno, dins la nova gent de l'esquí, que busquen estacions amb quilòmetres, volem quilòmetres esquiables. Sou vosaltres l'estació per als que busquen tranquil·litat i melancolia? Esteu notant que ara esteu agafant més un públic que buscava aquest esquí davant, aquesta melancolia, aquest... Doncs el que et dic, saludar-te amb el del cotxe al costat cada cap de setmana. Totalment. A Tavascan tot és molt tranquil i molt natural i molt salvatge en aquest aspecte, ¿vale? Llavors, hi ha gent que ha vingut rebotada d'altres llocs. T'acabo de mandar el currículum, et diu ja la pistera enfermera. Perfecte, que ho enviï, sí, que ja mirarem a veure què podem fer. Llavors, per exemple, aquí a la comarca tenim també Portainer i Spot Esquí, ¿vale? Al Pallars Sobirà. Què passa? Portainer els dissabtes i diumenges es fot a rebentar, però una cosa molt bèstia. Llavors, a mi em truca la gent a les 10:30 del matí i em diu que no ens deixen pujar al pàrquing de Portainer. Com ho teniu? Jo dic, aquí ho tenim bé. O sigui, el pàrquing al final no es plena mai. És una estació que mai fas cues a Tavascan, mai. Impossible fer cues, impossible. Llavors, molta gent que aquests 2 anys ha vingut rebotada perquè ha hagut un boom d'esquiadors, almenys aquí a Catalunya, ha hagut un boom, llavors gent que ve rebotada d'esquí Pallars, no? De Portainer Spot, ha vingut a Tavascan i és gent que després ha repetit perquè ha dit, joder, aquí estem de puta mare, no fem cues. Vale, no tens 30 pistes, però és que no necessito 30 pistes. Vale? Jo el que vull és esquiar, pujar-te de cadira tranquil, gaudir de la muntanya en un estat més pur i més natural, no? I aquí ho tinc perfectament i em costa el forfait la meitat o 3 vegades menys que altres llocs de por ahí. Llavors, sí, crec que el mercat ens està afavorint en aquest aspecte perquè cada cop la gent busca... A veure, sempre hi haurà gent que té quilometritis, no?, d'aquesta i que busca el que té el Moet Chandon, però també hi ha molta gent que ja passa de tot aquest postureo i tota aquesta història i busca un esquí més tranquil, fer les seves 2-3 hores d'esquí pel matí i menjar de puta mare, i això és el que podem oferir aquí dalt, la veritat. Escolta, mira, la Montse, que és la segona vaga que ens diu, ens pregunta si teniu guies d'esquí monitors entre setmana per poder contractar. Bueno que sí. Guies vol dir guies de muntanya? Guies d'esquí de muntanya entre setmana. Sí, però una altra cosa, si ho reserva, millor. Vale. Exacte, sí, perquè entre setmana moltes vegades tenim grups escolars, ja siguin de la mateixa comarca que venen a fer l'esport blanc, que li diuen, o escolars que venen a fer unes estàncies aquí, unes estades, i si ho reserva, millor. Però suposo que és el que deies tu, al ser diferent i al treballar amb gent del poble, segur que potser tens algun guia que entre setmana normalment no treballa perquè no teniu prou de gent i li pots fotre un truc i el tindràs allà el dia que li fas. Clar, exacte, el tema és aquest. Si ja avises un dia abans, diguéssim, o 2 dies abans i què tal dimecres volem venir? Vale, perfecte. Ara, si et plantes allà el dimecres, doncs pot ser que el guia està por ahí o clar, o sigui, és el que et deia, no? Ojalà tinguéssim una plantilla de guies fixes. Això seria perfecte, perquè a mi el que m'encantaria seria una estació on la gent agafés guia, però això és Espanya i la gent d'agafar guia no ho porta massa bé. No. I mira que et pregunten, fins a on et porten els guies si no et coneixes la zona? Suposo que depèn del teu nivell, no? Depèn, sí. Clar, jo no soc guia, però primer t'evaluen una mica, aviam el teu nivell, no? Fins on pots arribar, i depèn de les condicions de neu, llavors trien un itinerari o un altre.
Bueno, et porten fins on pactis. Bueno, t'hauran de veure el nivell. No No decidiràs tu. sé si, no sé si, no sé si és un pacte, això, eh? No, això Em no és sembla que no pacte. és un Això pacte. veu el nivell i tu, per molt que diguis vull anar allà, si no tens el nivell, jo sí dic que vull agafar un Ferrari, em sembla que de primera no me'l deixaran anar. Totalment. Clar, tu pots voler fer un cim del Ventolao, que són 1.200 positius, però igual als 600 estàs fos, saps què et vull dir? Llavors diu, tio, pues, O no et què vols fer veuen 1.200? o no et veuen preparat per lo que puguis arribar a trobar. Exacte, sí, sí, temes així, i tant. Escolta, jo estic d'acord amb tu. Jo porto anys ja treballant al Caliç i he estat 9 temporades també a Soldeu el Tarter i molt quilometritis, però després estan tots a la mateixa pista. Sí, Em deia, claro. escolta, gent, és que fotem una cua de mitja hora cada vegada. Dic, escolta, heu provat d'anar aquí darrere, a tota la zona? No, dic, pues igual que vosaltres, tots els altres. Totalment, la gent és gent de costums i sempre fa el mateix i bueno, el que estem intentant és això, captar aquesta gent que s'està cremant d'estar a la Cerdanya fent cua cada cap de setmana, que tot, almenys jo si vaig a esquiar, el que vull és tranquil·litat i ja està sol, no? O sigui, o sigui, quan vivia a Barcelona, no sortia de Barcelona per fotre'm un lloc i fer cues també. No hi trobo sentit. Llavors, això és el que podem oferir aquí dalt. Bueno, llavors podem dir que la vostra estació està pujant, no? Gràcies al boom dels quilòmetres esquiables, aneu a més. Sí, bueno, és el que et deia, al final tota aquesta febre de l'esquimo i de fer, bueno, més que l'esquimo, de fer muntanya. O sigui, el número de raqueteros que venen a fer raquetes està disparadíssim. O sigui, cada cop ve més gent de totes les edats, o sigui, i també és un públic que ens interessa, la veritat. O sigui, al final és gent que ve aquí, fa la seva raquetada, tenim una ruta molt accessible per tothom, un mirador maquíssim que veuen tots els cims del Parc Natural del Pirineu, i això ho fa des del xavalín de 5 anys fins a l'home de 65-70. O sigui, no sé, és això. O sigui, estem pujant, sens dubte, amb les nostres limitacions d'estar lluny, tot i així estem pujant. També perquè aquí s'ha fet, jo porto 2 anys, però aquí s'ha fet molta feina prèvia a nivell de premsa i a nivell de promoció i tot això, que clar, les coses no venen d'un any per l'altre. Les coses has de plantar, no?, la llavor i deixar que creixi, seguir treballant, i al cap de 5-10 anys pots veure l'abast de totes aquestes coses que estàs fent. Si no, clar. O sigui, al final jo estic vivint també gràcies a la gent que ha estat anteriorment al meu càrrec i tot l'equip que ha hagut a l'estació, i jo estic continuant aquesta tasca. Vale. Escolta, llavors, mira, jo faig una recapitulació de lo que estem parlant fins ara. I per lo que veig, llavors podem dir que tant el poble de Tavascan, perquè és una estació de l'Ajuntament, com els treballadors, com vosaltres, esteu content amb el que teniu? O dintre del que cap teniu algun projecte d'ampliació, remodelació dels ginys mecànics, d'estació en si, algú ja ha parlat de que si arriba algú i que de fer-ho més gran, saps? O esteu bé com esteu? Ningú s'ho planteja. A veure, cal ser realistes, primer de tot, ¿vale? O sigui, no podem somiar amb tenir una cadira nova com l'hem ficat a Spot, diguéssim, com a Spot Esquí, que són 7 milions d'euros. Això és impensable per a un ajuntament que té 275 persones empadronades, censades. Clar, és impensable a nivell econòmic. No pots endeutar-te d'aquesta manera demanant una cadira de 100 milions. Necessitem millores, sí. Al final, les màquines que tenim són antigues, algun dia petaran, com tot peta. Llavors, el dia que peti la màquina són 400.000 euros, una retrac. Llavors, complicat. Ens agradaria tenir una mica més de recursos per poder, o sigui, sense somiar, sense ficar un telecabina que et porti fins al cim del Campirme ni res d'això, que això seria ciència-ficció, però sí que necessitaríem una mica més per arribar a uns mínims on ens sentiríem més còmodes. Vale, dintre d'aquests mínims, t'ho dic per lo que estic llegint d'Atesmart, estaria el tema de poder reubicar el pàrquing perquè el vessam de sobre és molt a llavors? Sí, ja conec. Aquí ja t'han apretat. No, el Pep ja el conec, d'Atesmart. Si no, pues, demà el tenim a ell. Demà venjança. Demà li pot venjança. Molt bé. No, el tema del pàrquing, sí, la pala que està sobre el pàrquing, diguéssim, és molt allavosa, molt. Sí que a dalt tenim unes creuetes, unes defenses antiallaus, però no és suficient.
però des de l'any passat, 2019, es va aprovar un projecte de ficar creuetes fins a baix i just fa 3 dies o 4, amb tot aquest paron pel coronavirus, tot el tema de paperassa s'ha pogut avançar i finalment s'ha licitat aquest projecte. Vale? No hem volgut fer molta difusió perquè el tema està una mica complicat amb el coronavirus, que la gent no es pensi que ara es gasten tots aquests diners aquí, sinó que ja estaven assignats des de fa un any i mig. Vale? I ara s'ha pogut fer tota la paperassa que s'havia de fer i llavors el pàrquing es convertirà en un lloc segur, molt més segur que ara, si més no. Vale? Perquè ara hi ha dies que havíem de tancar, no per l'estació, sinó pel pàrquing. Pàrquing és una... Sí, si mires el mapa es veu molt clar, és una pala sud i amb molta pendent i va directe al pàrquing. Llavors, molts dies, per seguretat, tancàvem. Llavors, aquesta obra que ve del Departament de Territori ens permetrà poder obrir l'estació molts més dies. Molts més dies. Hòstia, genial. Mira, Beates Maps també et diuen que genial. Llavors podem dir que Tavascan podrà continuar molts més anys amb la línia d'estació diferent. Jo crec que... Veu aquí. Sí, i tant, sí. Doncs vinga, va, tots cap allà. Aviam, el Joan ens preguntava, monitors de freeride en teniu i poden patejar muntanya amunt per damunt del remuntador? Suposo que llavors igual ja... Què vol dir poden? Vale, els monitors, no. Clar, els monitors imagino que no poden sortir del límit esquiable. Llavors ja no pot guia, no? Amb la llei que tenim a Espanya és així. A Andorra no sé si funciona diferent, però a Espanya monitors és domini esquiable. Llavors, és una cosa que jo estic fent moltes voltes, és una proposta que seria una mica complicada, però a mi m'agradaria que es creés una figura, aquí els guies de muntanya se'm tiraran al coll, ja m'estic preparant. Però m'agradaria que existís una figura... Veig per on vaig i veig que crec que estàs buscant una cosa per vosaltres. Perquè llavors tenim uns monitors que són d'aquí del poble, que es coneixen la muntanya millor que qualsevol guia que vingui de fora. Imagino que vas per aquí que t'estic veient venir. La idea seria delimitar una zona més gran que el domini esquiable, però sense anar... O sigui, delimitar una zona de muntanya on hi pogués anar un monitor amb una formació complementària. O sigui, estic dient que s'hauria de fer una formació complementària en allaus i tot això segur. Però obrir la porta a que no només fossin guies d'alta muntanya que poden fer guiatges per lo que és l'entorn de l'estació. Perquè realment tenim foquejades de 25 minuts, mitja hora, que són l'hòstia, i clar, però has d'anar amb un guia d'alta, i els guies d'alta tampoc hi ha tants aquí dalt, i els preus que es cobra un guia d'alta són elevats, que són totalment acordes amb la seva formació i tot, però simplement crear una mica la figura d'un guia de freeride, penso, que ens podria anar molt bé, i això seria un concepte interessant, però ja et dic, és complicat perquè les lleis, els guies d'alta defensen també el que és seu, i és complicat. Però crec que un lloc com Tavascan funcionaria molt bé, això. Molt bé, jo crec que sí. Escolta, i a l'estiu, què m'ofereixes? A l'estiu... Mira, a l'estiu. Oferim de moment només el refugi està obert, això sí, tots els dies. Es menja de puta mare el refugi. I caminates només. De moment caminates. Estem fent-li voltes a oferir activitats de cara a l'estiu. El problema és que l'estiu aquí dalt, a nivell de volum de gent, és molt curt. Estem parlant d'un mes i mig com a molt. De 15 de juliol a 20 d'agost és quan tenim un volum important per poder fer coses. Estem mirant de fer, com es diu, un circuit d'orientació a dalt de la pleta. Bàsicament, bicicleta, bicis elèctriques pots fer, però no hi ha res. A nivell d'estació no fa res a l'estiu. Està tancada, que és una cosa que hem de millorar i que estic intentant millorar. Molt bé. Escolta, els vostres clients, ja que teniu una estació més específica del freeride i de més, i aquí ens queixem moltíssim de la poca cultura i la poca conscienciació que hi ha, i ahir vam tenir una xerrada amb un freerider de l'Aran, l'Àxel, no sé si el coneixes, que ens va donar com 2 bufetades a tots i ens va donar, però una lliçó, una lliçó de conscienciació i saber fer. El vostre públic, aquest que més coneixes i que és més específic del freeride,
creus que tenen una bona conscienciació en quant a la seguretat a la muntanya? Hi ha de tot. Aquí hi ha gent que ronda per l'estació de fa 15 anys, que aquesta gent sí, i també hi ha gent que ronda l'estació de fa també 15 anys i que són uns descerebraus i que es tiren per tot arreu. Jo et diria que en general... Els pisters desganyitats també, no? El dia de Nevada. Claro, sí. A veure, en general sí que la gent que ve per aquí, els que són els veteranos, diguéssim, els locals veteranos, sí. Sí, és gent que es coneix molt bé la muntanya, ja sap de què va. Ara, això, si seguim creixent, va venint gent de fora, doncs hi haurà problemes. Perquè crec que a nivell general la gent que s'està fotent a fer freeride d'ara o de fa poc no té massa formació. Per això el que deia abans, nosaltres el camp de DBAs el tenim disponible, gratuït amb el forfet. Tu vens a fer la teva activitat a Tavascan i si plegues a les 2, de 3 a 4 pots fer búsqueda d'arbres amb el cap de pistes que t'ensenya com buscar-ho, com palejar. Llavors la idea és una mica això també, o sigui, intentar educar. Jo també, exacte, jo també intentar educar i sempre pensava que, hòstia, que aquesta joventut nova que venia, què tal, però ja et dic, ahir vam parlar amb l'Àxel, que té 19 anys, i ja et dic que l'entrevista te la passarem mirat el final, i no, i ens va deixar, però que a final d'entrevista tenies a tota la gent aplaudint i dient-li, vamos, de tot, perquè va ser espectacular. Per això et dic que a vegades ja no és l'edat, sinó amb el que pugin des de baix. Vosaltres treballeu amb els col·legis d'aquí del poble i de més en quant a fer alguna cosa amb el món de la neu? En quant a ensenyar ja? El que fem nosaltres a la comarca, al Sobirà i al Jussà, les dues comarques, es fa l'esport blanc, que en el nostre cas venen a fer esquí de fons. L'esquí alpí i snowboard el fan a Portainer i a nosaltres ens toca l'esquí de fons. I sí que a l'escola de la Vall, aquí a la Vall de Cardós tenim una escola, sí que van venir, em sembla, van ser 3 vegades aquest hivern, com a escola, diguéssim, independent d'això, i sí que van fer esquí alpí i tot això. I bueno, al final la majoria no, però igual la meitat dels nens que hi ha per aquí, que corren per aquí, són fills de gent com jo, que som de fora, que hem vingut aquí per la neu i hem vingut, llavors ja saben esquiar. Però bueno, és un projecte que volem fer, ens encantaria poder dedicar-li més temps a tot el que és començar des dels petits, a educar tot el tema de aportar arbre, a fer-lo servir i això, tot el tema d'educació, tot el tema de seguretat del terreny de llaus. Bueno, però tant de freeride, mira, es pregunten si en els últims anys heu tingut alguna víctima mortal en els últims anys a les vostres muntanyes o algun accident així gros. A Tavascan no ha tingut cap víctima per allà. Tanta mala fama. Toma ja, això diu molt. Tenim una mica primera de la conscienciació que feu, primera de la conscienciació que feu i segona de la prevenció que feu, diu molt de vosaltres. Sí, víctimes no hem tingut. Hem tingut... A veure, sí, ara fa 3 anys, si no m'equivoco, el Coll de l'Os, que és un collet que està just sortint del telecadira caminant. Clar, és una zona que es forma una placa que sempre és perquè, bueno, és un collet que quan li bufa el nord-oest es forma la placa allí, i tothom que és aquí local se la coneix. Però van venir uns xavals que no, van fotre a diagonal i pam, s'ho van tirar a sobre. Claro, al final... És el que et deia abans, no? La gent local ja sap on ha d'anar i on no ha d'anar, i aquí no vagis perquè carrera, i aquí sí, i aquí no. Llavors, clar, tot això ens agradaria, el que dèiem, el mapa de freeride, aquesta zona que et dic, tatxar-la amb una X i dir, aquí, si hi ha neu nova, ni us apropeu. Però accidents grans, no, per allà o no. O sigui, no, ja et dic, morts no hem tingut cap i si alguna purgueta sempre tens, òbviament, la gent al final cada cop busca més, apreta més i tiba més de la corda i al final, ja em purgues. Molt bé. Doncs... Escolta, Víctor, què fem? Se'ns ha volat l'hora. Què fem? I la part de l'Splitboard Magazine ni l'hem tocat. Bueno, al final la gent... Un altre dia. Ara perquè diguin, mira, quina estació tan petita ens ha donat una entrevista gran que no hem pogut ni sortir de l'estació. Bueno, ja està bé. Això vol dir que la gent està interessada, o sigui que ja mola. Ja. Home, jo crec que has tingut moltes preguntes sobre el Fuji, sobre el Jalà, sobre què veneu a l'estiu. Home, jo crec que us falta una mica més això, aquest tema que deies monetari per poder fer una mica més de publicitat. Però bueno, si ja aneu bé i esteu contents,
I tant. No es pot demanar més. Doncs escolta, Víctor, escolta, res, que se'ns ha passat l'hora. Et deixo Bueno. 2 minuts per tu, perquè et despedeixis de tota aquesta gent que t'està veient, que ja t'estan també enviant aplaudiments. Sí. T'agradaria que et despedeixis, que facis una mica de conscienciació d'aquests dies que tenim avui i, escolta, aprofita i fes publicitat, que aquí no pagaràs. Dona la pàgina web, fes aquestes cosetes, cada vegada tenim bloggers i gent que ens està mirant perquè parlin una mica de vosaltres. Et deixo per tu, va. Molt bé. Doncs, bueno, primer de tot, moltes gràcies per aquest espai. Encantat d'haver pogut col·laborar. Crec que és una molt bona iniciativa, la veritat. I res, tot el que hem dit de Tavascan, doncs això, un lloc especial, un lloc diferent. Cada cop hi ha més gent que ve cap aquí buscant aquesta natura més salvatge, no? Aquesta tranquil·litat. I no has de ser el gran freerider que busquis pendent, simplement voler venir a disfrutar d'un esquí més pur, no? més natural. No tenim canons a l'estació, llavors tota la neu és natural. I bàsicament això, un lloc on tornar a l'essència pura de l'esquí, no? Dormir en refugi, menjar bé, esquiar bé, disfrutar de les vistes, és una mica això. Què més? Ja està, bàsicament això. Jo crec que ja ho has dit tot, moltíssimes gràcies. Bueno, i suposo que un lloc pur amb una gent molt autèntica, no? Sí, al final és que hem acabat aquí és perquè ens encanta la muntanya. O sigui, tinc un equip que estic encantat amb ells i és gent que podria anar a altres estacions, però tria Tavascan per l'ambient i per això, perquè estem en un lloc privilegiat. O sigui, ens encanta pujar aquí dalt i treballar, perquè treballar s'ha de treballar, però està sent un entorn molt tranquil, sense pressions, sense mals rotllos i gaudint de la muntanya. Molt bé, doncs encantadíssim, Víctor. Jo dic com tota aquesta gent que està dient, ens veiem l'any que ve per Tavascan. Vinga, quan vulgueu, allà estarem. Vinga, molt bé. Moltes gràcies. Cuideu-vos. Adéu. Adéu. Doncs apa, fins demà. Demà amb la gent de Ates Maps. Ens explicaran molt bé com hem de mirar un mapa Ates Maps i què hem de prendre per sortir a la muntanya, com treballen, com s'ho fan, etc. I demà passat, aquesta noia que he comentat per aquí, la Lara, pistera, infermera i presidenta avui per avui de l'Associació de Pisters Socorristes d'Andorra que s'ha creat aquest any. Apa, fins demà.